els agraden a tothom, són castellers del món, els agrada fer safareig i tu no els facis el lleig. Amb banyes i amb baves, Voleu canalla? Hola, baves, què fas? Doncs aquí estic fent una cerveseta tranquil·lament abans d'anar a l'assaig. Cerveseta, sempre estàs igual. Però escolta, ja pots anar agafant forces bé, perquè ara la canalla s'ha engreixat i ara pesa més. Foles i manides, i no tenim recanvis? No, aquest any no tenim canalla petita. Serà un any complicat. Això ho puc arreglar jo. Unes setmanes més tard. Where is the love? Ei, baves, com estàs? Ui, els turmells inflats i tinc mal de cap. Nàusees, dolor d'esquena, estrenyiment i ple de varius. Ai, la closca, doncs sí que estàs fotut. Mira, t'he portat una coseta, aviam si t'anima. M'has portat una cervesa? Fa setmanes que no em prenc. No siguis burro. Ja saps que no pots beure alcohol. I quan surts de comptes? Doncs la setmana que ve, crec. I ja ho tens tot a punt? Tens bressol? I el maxicosi? Canviador? Tens bolquers? Ai, banyes, estigues tranquil. Tinc de tot. M'han fet una pila de regals. Totes aquestes coses i més. I no sé per què valen. Però tinc un petit problema. Ai, quin problema? Tens algun capritx? És una miqueta més complicat. Digues. Jo estic aquí per ajudar-te en tot el que et faci falta. Doncs ara, Colius, és que el metge m'ha dit que tindré 50 cargolins. I clar, 50 cargolins, jo només te'n podré fer càrrec d'un. I havia pensat que els altres 49, potser tu... Què opines? Counting mornings, counting this merch, Films.